Si m'haguessin dit fa 10 anys que ara estaria en política, la veritat és que mai ho hagués cregut. Treballava de periodista i en el temps lliure era mestra voluntària de català. Vaig néixer a València fa 41 anys, en un barri humil, i vaig ser la primera de la família en poder anar a la universitat. Em vaig criar envoltada de dones fortes, valentes, i des de petita, com que ma mare té una botiga, conec l'esforç dels que han d'aixecar la persiana cada matí. A l'anterior crisi vaig ser una de les milers de persones que es va quedar a l'atur i després d'algunes feines precàries i de donar-li moltes voltes, vaig decidir que tocava un canvi i aquest canvi es diu Catalunya. Aquí vaig aprendre que si volem un país al servei de la seva gent, no poden seguir governant els de sempre. Aquí vaig aprendre que soles no podem, però que juntes som imparables. Amb l'Ada al capdavant van guanyar l'alcaldia de Barcelona, amb el Xavi 2 eleccions generals i amb el Pablo tenim un govern de coalició a Madrid. Quan van arribar les eleccions catalanes vaig fer un pas endavant per defensar el dret a l'educació. Una educació sense segregació entre sexes i privilegis econòmics. Ja és hora que el codi postal no determini el nostre futur. I vaig anar assumint a poc més responsabilitats. Els hem dit les veritats a la cara. I també hem demostrat que volíem fer política útil conquerint drets i arribant a acords entre diferents. I ara aquesta pandèmia ens obliga a anar més enllà. Per això proposem un pacte nacional per la salut, per cuidar de qui ens cuida i perquè tenim unes llistes d'espera que són insostenibles. No pot ser que en funció de si naixes al Pirineu, a l'Empordà, a Terres de l'Ebre o al Vallès, hagis d'esperar més o menys per a una intervenció. Alguns diuen que el canvi a Catalunya està molt lluny. Jo no ho crec. També ho deien de l'Ajuntament de Barcelona i del Govern central. I al final, juntes, ho hem fet possible. Sé que Catalunya és feminista, que sap que no tenim un planeta B, que no es pot fer negoci amb els serveis públics, que tothom necessita i mereix una ocupació digna i que un conflicte que és polític necessita de solucions polítiques. Per això estic convençuda que la propera parada d'aquest viatge és la Generalitat de Catalunya.